Tenia la germana major un clar somrís d'humilitat florida i pensament submís. Les eines de l'ofici dansaven a seus dits, les tisores lleugeres, l'agulla de cosir i el tauleller de fusta on tallava els vestits, tot esbossant les formes embastades amb fil. Cantava les cançons ploroses dels anys 20, abemollant la veu, la romança endolcint. Junt al balcó que olia alfàbega i gesmí, tres mossos la rondaven, tres focs per a un sospir, i en atzarosa tria d'un incert avenir tenia la germana major un clar somrís. Morí jove i va tindre una filla i dos fills. El record ens la fixa, al retrat esvaït. Quan tenia 20 anys, un diumenge d'estiu.